I la Fira de Novembre de Vilanova ja frega el 100% de contractació d'espais en la que vol ser l'edició per consolidar el seu nou model que es marca com a objectiu recuperar el carrer com a escenari del certamen i amb la Rambla com a eix vertebrador. Aquest migdia ja se n'ha presentat el cartell. El retorn a la presencialitat 100% després de diverses edicions adaptades a la pandèmia. És el protagonista de la imatge de l'edició d'aquest 2022. El cartell celebra la tornada a l'origen de la fira, l'exposició al carrer mostrant una cadena d'ADN com a element gràfic. La fira serà els dies 11, 12 i 13 de novembre i aquest any aposta per situar el comerç i el teixit econòmic local al tram superior de la Rambla, l'espai enogastronòmic a la plaça de les Neus i els vehicles i l'escenari gran al parc de Bajamar. Tenint la Rambla com a eix, la resta d'àmbits de la fira seran a la plaça de la Vila, on hi haurà BNG Innova, i a la plaça Soler i Carbonell, amb un espai dedicat als productes de quilòmetre zero i a les activitats familiars. El Consell de la Fira de Novembre, que formen agents econòmics i socials, ja havia apostat, abans de la pandèmia, per un canvi de model que, segons l'organització, ha tingut una bona acollida per part dels expositors, que dos mesos abans de l'inici del certamen, com dèiem, ja han contractat la majoria dels espais disponibles. El 44% d'empreses i entitats hi participaran per primera vegada. Treballàvem cap a un nou model que situa ja la Rambla com a eix vertebrador, com també vam poder anticipar el mes de maig, que reubica tot el que és els vehicles en un altre espai perquè vol prioritzar el que és l'espai de gaudi i de convivència per les persones. És l'esdeveniment econòmic més rellevant de la comarca del Garraf. És una oportunitat no només per les empreses, també és per les entitats de tota la comarca, doncs per mostrar-se, relacionar-se, donar-se a conèixer i que el propi territori sigui ben conscient de tot el que tenim. La imatge central, diguéssim, principal del cartell és aquesta cadena d'ADN, l'ADN que és l'origen, que és l'essència de tot. Per tant, aquí volíem posar el punt en l'ADN de la fira, en l'essència de la fira, que aquesta cadena d'ADN la formen tots els elements que participen d'aquesta fira de novembre: BNG Innova, el comerç local, l'alimentació, la nova gastronomia, l'automoció, les entitats, etcètera.